nens i nenes de segon de l'escola del Castell de Farners de Santa Coloma de Farners. Us cantarem dues cançons. Primer, El príncep feliç, de la sèrie de televisió de les Tres Bessones, i després Ongaku, que és una cançó que parla dels costums japonesos. Ens acompanyaran en Pere al piano i la Minata al contrabaix.
Hola, bon dia. Som els nens i nenes de segon de l'Escola Sant Salvador d'Horta de Santa Coloma de Farners. Aquest curs estem treballant un projecte sobre els pirates i per això que la primera cançó que cantarem es diu El Mero el pirata. El Mero el pirata era un pirata molt dolç i quan feia un abordatge no ho feia amb armes, dels seus canons i caramels i piruletes. La cançó és del grup País de Cotó. La segona cançó que us cantarem és en italià i es diu El cocodrilo come fa. Us heu parat mai a pensar quin so fa un cocodril? Pues en Pino Massara s'ho va plantejar i ens ho explica amb aquesta bonica cançó. Gràcies a tots i totes per venir i espero que us agraden les dues cançons. Pirates! La tempesta
dia, som els nens i nenes de quart de l'escola Pompeu Fabra Anglès. Us interpretarem a Cantar una niña. És una cançó tradicional de Xile, Amèrica del Sud. Un pare o una mare ensenya a la seva nena a cantar i els noms de les estrelles. Com s'estimen? Bla, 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 bla. Calla, pesat! També us cantarem Tu parles molt, de l'Albert i en Francesc Pi de la Serra. Esperem que us agradin totes dues. Tranquilo.
bon dia. Som els nens de l'escola de la Cellera de Ter. Us volem cantar dues cançons. El Titell Groc. I el Cucut i l'Asa. Esperem que us agradi. Jordi. Tenim la gran sort que ens acompanyi en Jordi amb la guitarra. Un titell groc i verd, tot trempat m'ha saludat.
Els ocells han arribat i ara cantarem Els qui tripulen la nau pirata en forma de cànon. Esperem que us agradi. Els qui tripulen la nau pirata han de ser homes ben barbuts. Els qui tripulen la nau pirata han de ser homes ben barbuts. Pere, Pau i Celestí, tots posen marques, tots posen marques. Pere, Pau i Celestí, tots posen marques i van amb mi. Els qui tripulen la nau pirata han de ser homes ben barbuts. Els qui tripulen la nau pirata han de ser homes ben barbuts. Els qui tripulen la nau pirata han de ser homes ben barbuts. Pere, Pau i Celestí, han de ser homes ben barbuts. Pere, Pau i Celestí, han de ser homes ben barbuts. Pere, Pau i Celestí, han de ser homes ben barbuts. Dirigeix Pep Garcia i Georgina Escala. Hola a tothom, som els nens i nenes de cicle superior de l'Escola FEDAC Anglès i avui us cantarem dues cançons, primer els avantpassats i després mireu els camins. Gràcies. Vinga, i ja les parets no tenen foc ni roba.
Som els nens i nenes de l'escola Sant Esteve i us cantarem dues cançons. Paper a un drap màgic i el roc de llargandaix. 4 nens us ensenyaran la lletra de la tornada que tots coneixem. Els podeu cantar qui vulgui, d'acord? Era un gran màgic que havia
Gràcies.